Vila-real en un minut. Al deute de l'Ajuntament amb les famílies de Vila-real pels llibres de text se suma ara també l'impagament del deute existent en els funcionaris per la paga extra de 2012. El PP de Vila-real ha presentat una proposta per a que l'Ajuntament, després de 5 anys de desprotecció, reforce la protecció i recuperació del patrimoni local. Una proposta que implica actualitzar i aprovar definitivament el catàleg de béns i espais protegits que va impulsar el PP en 2011 per a poder protegir els elements patrimonials d'interès. El PP sol·licitarà en el pròxim ple que l'Ajuntament de Vila-real cree un servei d'ambulància per atendre les diferents àrees esportives de la ciutat, posant-lo a la disposició dels seus usuaris com a mínim els caps de setmana. El Partit Popular de Vila-real reclama que la recaptació de les sancions d'aparcaments que obstaculitzen la lliure circulació de persones amb mobilitat reduïda es destinen a l'associació Acudim de Vila-real. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.